Veurem que n'hi ha això és, a cada cosa, conforme ha dit, era per certes coses. Este això, per fer tros, la fulla és ampla, recta, procurem tindre-la ben lluixada i per acabar i terra per carrere. Però què passava? Si, per exemple, n'hi havia molta pedra i la fulla podia, a part d'esmossar-se, no entrar bé dins de la terra perquè tropeçava en la pedra i no mos deixava acabar fondo, el que faríem és que mos anàvem als ganxos. El ganxo, al no tindre tota la fulla per presa, les puntes entraven i arrencar també arrencaven bé. Este tipus de ganxo s'ha gastat per acabar terra, n'hi ha de 2 pues, en tenim ahir, si a cas després vos els ensenyaré, i este ganxo s'ha gastat per poder el fem de dins dels quadres, perquè també s'endrapava la fulla i no era bona. La fulla esta s'endrapa i no deixa arrastrar. Això, entraves una miqueta dins, tenies presa i per entrar-ho dins del cabàs o la sària era molt millor. Després teníem, per acabar les serres, aquestes aixades morisques, que com veieu és tot igual, la fulla ben reforçada perquè no mos se'n vagi d'ací, però la punta agarra molta menys presa. I el sentit només és un, que si tenim ripio i estem cavant planisses o resulta ser que la terra la tenim que manejar si no mos ix per la sonella i volem llevar-la. En això tenim més precisió per entrar dins de raconets, pel costadet de la pedra, ho fem tot més ben fet i també tenim força perquè tenim un mànec i un aixaporto. No podrem tirar-li a fer presa forta cavant, però sí que buscant-li els raconets mos permet que no hi ha pedra, manejar la terra i fer-la eficaç i que aguanta la saó. Això es diu llegona. Del sentit no el tinc massa clar el per què, però que la llegona es distingeix del llegó perquè aquesta fulla és estreteta i llarga i aquesta és més ampla de grossor, però més estreteta d'ací. En esta rasquem molt fàcil i arrenquem fàcil. En esta, si la terra està pesada i dura, no podrem perquè té massa presa, té massa tirar. Això es gastava molt on era la terra arenisca i de marjals, o en moltíssima saó perquè correguera bé i la feina mos condira i fora una feina que no mos cansarem massa prompte d'ella. Això és la llegona. Tindrem la forca. La forca, com veieu, són aquestes pues. Això era per carregar coses que no foren pesades dalt del carro o dins de lo que són la xàvega o dins del cabàs. Era per carregar palla i poder manejar-la moltes voltes. Com l'acció era molt llarga i moltes voltes, havia de ser algo que no fos pesat, la palla o la brossa. Com veieu, són ferraments que són molt útils i cada un per lo seu. I tots en mànec. Seguim parlant de que este mànec, a part de tindre l'agarrador, té això per ser més eficaç a l'hora de voltejar-ho.